Han tingut lloc diverses incidències relacionades amb empreses externes que desenvolupen la seva activitat econòmica dins de la Universitat de València. D'una banda, encontrem l'afer de les cafeteries. Primerament, la cafeteria de filosofia va tancar les seues portes adduint manca d'ingressos en una estratègia per reduir despeses, ja que aquesta mateixa empresa disposa de l'espai de la cafeteria de geografia i història i llavors té a l'abast el mateix nombre de consumidors, llevant-se així els treballadors del planter. En segon cas, el més greu, ha tingut lloc degut a la negligent gestió de l'empresa concessionària que ha corregut al campus de Tarongers, on ha succeït el tancament de totes les cafeteries d'alumnes deixant un gran forat econòmic. D'altra banda, recentment ha tingut lloc també el tancament de la reprografia de la Facultat de Magisteri per problemes de salut laboral. Tampoc volem oblidar la presència d'empreses externes que contracten bona part del pas d'aquesta universitat en pitjors condicions laborals que les treballadores i els treballadors en nòmina en aquesta universitat. També en aquest cas cal recordar l'augment de la precarització del professorat mitjançant la massiva contractació de professorat associat. Totes aquestes coses, aquestes situacions, han comportat una manca o empitjorament dels serveis i espais oferits a l'alumnat i a la comunitat universitària en general. Des del contracorrent, reivindiquem una universitat que defense la gestió pública, la incorporació de l'alumnat al treball amb contractes o beques o, en tot cas, que afavorisca la concessió dels serveis a cooperatives o petites empreses front a grans societats que tenen com a objectiu principal el lucre en detriment dels serveis oferits per a la universitat. Entenem que aquesta universitat deu erigir-se com a exemple de gestió pública, tenint sempre com a prioritat la defensa de condicions laborals i necessitats tant de l'estudiantat com de les treballadores i treballadors. Per això, perquè volem una universitat pública de qualitat, creiem en aquesta sensibilització per lo públic i no en l'aposta per les empreses privades i en el lucre. Gràcies.